Bona nit. Els centres educatius de la comarca es preparen per les jornades de portes obertes de cara al curs 2020-2021. És el pas previ a l'inici del període de preinscripcions que pels alumnes de segon cicle d'educació infantil, de primària i secundària serà del 23 de març a l'1 d'abril. A Granollers aquests dies ja s'estan fent xerrades informatives per resoldre tots els dubtes que habitualment genera aquest procés. En parlarem avui a l'Hangar, amb Francesc Carola, regidor d'Educació de Granollers. I a la secció del dia visitarem un entrenament del Premini 2 femení del Club Bàsquet Granollers, un grup de nenes d'entre 9 i 10 anys que estan aprenent les nocions bàsiques d'aquest esport. Per moltes d'elles, aquest és el primer contacte amb la pilota de bàsquet. Un equip de BOTB les ha visitat al pavelló del carrer Girona. Com cada dia, farem també un repàs a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Us ho explicàvem en els titulars. Serà del 23 de març a l'1 d'abril quan s'obrirà el període de preinscripcions pel curs 2020-2021 per tots aquells alumnes que el proper curs hagin de començar segon cicle d'educació infantil, primària i secundària. Aquests dies els centres educatius es preparen per celebrar portes obertes amb l'objectiu de donar a conèixer el seu projecte educatiu a les famílies interessades. A més, en el cas de Granollers, per exemple, aquesta setmana s'han organitzat dues xerrades informatives per resoldre tots els dubtes que habitualment genera aquest procés. Parlem ara de tot plegat amb Francesc Caroles, regidor d'Educació de Granollers. El Francesc Caroles és regidor d'Educació de l'Ajuntament de Granollers. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'Hangar. Estem en aquests moments previs a l'inici d'aquest període de preinscripcions escolars. És aquest període que sempre genera dubtes a les famílies que han d'escolaritzar els seus fills. Una part que vosaltres poseu a disposició són aquestes xerrades informatives que aquesta setmana esteu organitzant. Una miqueta, com està anant aquesta iniciativa i amb quin objectiu? La veritat és que ha anat molt bé. Secundària és el quart any que es feia, primària el tercer, i cada any hi ha més pares i mares, en definitiva, més famílies que venen en aquestes xerrades, que d'una banda el que fan és explicar a les famílies allò molt obertament i de manera més simple possible, perquè és un procediment complex, com és això de la preinscripció i després de la matrícula, perquè hi ha molts condicionants, el tema dels punts, els desempats, les llistes d'espera, les assignacions, i s'intenta fer això, una explicació de com funciona tot aquest procés. I d'altra banda també mirem de tranquil·litzar, si podem dir així i si es pot, a les famílies davant d'aquest procés de secundària. Com que ja han passat el procés de preinscripció de P3, doncs ja no és tant, tot i que el canvi de l'escola a l'institut sempre fa una mica de por, però les direccions dels centres públics fan aquesta sessió informativa i tots 5 directors surten i expliquen com treballen en els instituts, l'acollida que tenen els nois i noies, el seguiment que se'ls fa, el recolzament que tenen, una mica per això, perquè aquesta por que fa que els nostres fills o filles vagin a l'institut es vegi que en realitat no és tant. I pel que fa a la preinscripció de P3, segurament ja no és tant aquesta por de fer el pas a l'escola, però sí tot el neguit que genera si podré tenir l'escola que jo vull o no, quina escola he de triar, on estarà millor el meu fill o la meva filla. I una mica també és explicar que això que he dit, que el procés és com és i que al final l'elecció de la família l'ha de fer en funció dels criteris, una mica els que ells considerin més important a l'educació dels seus fills. I sobretot el que es remarca molt, anant a les jornades de portes obertes de cada centre, que al final és on es veu i on es copsa realment com la vida de les escoles. Seran a finals de febrer que els centres educatius d'aquí a Granollers comencen a fer aquestes jornades de portes obertes, que no sé si amb el temps, amb els anys, precisament han guanyat importància, perquè és el moment de conèixer el projecte educatiu del centre, que això... Fa uns anys enrere potser no en parlàvem tant, però sí que ara és un element important, determinant per moltes famílies, no? Sí, jo crec que sí, sobretot en la mesura que les escoles cada vegada van fent més projectes
i més projectes també que miren d'obrir l'escola al barri o a la ciutat o a la comunitat, no? Llavors, quan tu també fas no, més projectes, treballes diferent, treballes doncs, d'una manera més manipulativa, no? Com cada vegada no? Les noves metodologies van apareixent, diferencies els espais, per tant ja no és tot tan uniforme, clar, les escoles tenen més coses a ensenyar i doncs, tenen més una manera, jo crec, d'explicar millor el seu projecte educatiu, que no és només explicant-lo de veu amb un PowerPoint, sinó que, no, que les famílies doncs, vegin in situ quina feina s'hi fa. A la sessió informativa de les famílies que han de preinscriure a P3, vam tenir una conferència d'una pedagoga, l'Anna Ramis, i deia, no, els deien a les famílies, quan aneu a les escoles, no us fixeu, fixeu-vos, escolteu el que us diuen, però si voleu saber realment no, el projecte educatiu d'aquella escola com és i com es treballa, fixeu-vos amb les parets, no? Amb el que realment, no, el que aporta vida en aquella escola i el que demostra, no, i el que es veu com treballen i en què treballen. Estem molt a l'inici encara d'aquest període i, per tant, entenc que el que ens puguis explicar és una mica provisional encara, però a nivell de xifres, en relació a l'any anterior, estem parlant de més o menys les mateixes places? Les places P3 són les mateixes, el cens ens baixa una mica, per tant, és probable que quedi alguna vacant més, però sempre nosaltres comptem amb un percentatge del voltant d'un 20% d'alumnat de fora de Granollers, més la matrícula viva que ens va arribar durant l'any. Al final, pràcticament queden plenes totes les places, si com a molt en queda alguna, però, per exemple, per aquest curs 19-20, que començàvem i semblava que ens havien de sobrar moltes places, les escoles públiques, per exemple, tenen ja tots els P3 plens. Per tant, som una ciutat molt dinàmica, en la que va arribant gent, en la que doncs, les nostres escoles són conegudes i reconegudes i que també doncs, atreuen gent de fora. Per tant, és difícil fer previsions, no ens podem fiar massa del cens o del padró i, per tant, sempre va bé tenir esponjat una mica més de places. Per tant, com deia, a P3, tot i que ens baixa una mica el cens, tindrem el mateix número de línies. I a primer d'ESO sí que augmentarem un grup respecte a l'any passat, perquè a Lledoner, que és una escola de dues línies, el curs que ara fa 6è, que per tant l'any que ve farà primer d'ESO, hi ha 3 línies, perquè va ser un pic demogràfic, es va necessitar un grup més, i a Lledoner, en comptes de 2 línies, com sempre, en sortiran 3. Per tant, necessitem un grup més de primer d'ESO. A nivell d'oferta formativa, sobretot amb el tema dels cicles grau mitjà, grau superior, en aquest aspecte no sé si hi ha novetats o previsió de que hi puguin haver novetats. Doncs, de moment, encara estem en un període que es poden fer demandes perquè el departament autoritzi cicles. Jo el que puc explicar és a l'Escola Municipal del Treball, que dins de la voluntat aquesta de que sigui una escola que cada vegada es vagi especialitzant més en BFP i en BFP de la vessant industrial, sí que hem demanat que es pugui doblar un dels cicles industrials de grau mig, perquè tenim molta necessitat de cicles de grau mig, perquè molts nois i noies que volen accedir al grau mig es queden fora perquè no hi ha places, i alhora necessitem, perquè les empreses ens ho diuen, tècnics, sobretot en temes industrials. Per tant, hem demanat que es pugui doblar un grup d'un cicle industrial de grau mig i, per altra banda, hem demanat poder fer el grau superior de mecànica, d'automoció. Tenim a l'MT el cicle de grau mig d'automoció, tenim en un altre espai de la ciutat, a la Granollers, una enginyeria de l'automoció, i ens falta el pas intermig per poder tenir doncs, no, tota la línia continuada, que és aquest cicle de grau superior d'automoció, que doncs bé, l'hem demanat en el departament i estem negociant a veure si pot arribar a l'escola. Per al segon cicle d'educació infantil, primària i per secundària, aquest període de preinscripció serà del 23 de març a l'1 d'abril. Aleshores és quan s'ha d'entregar aquest famós full de preinscripció que amb el tema de la puntuació a vegades genera tants dubtes. I en aquí hi entra una part important, el tema de l'empadronament. Això dona molts punts depenent d'on estiguis empadronat a la ciutat. I això altres anys ja heu detectat que aquí a vegades hi ha un tema de frau amb aquest aspecte que esteu controlant especialment. Sí, perquè aquí fa molts anys es va detectar que hi havia bastants empadronaments fraudulents.
Per exemple, en un edifici a prop de l'escola Salvador Llobet i Salvador Espriu, pel que ens expliquen, doncs, de cop i volta hi apareixien no sé quants nens i nenes sensats, que evidentment doncs, no eren reals. No? Doncs des de llavors, i encara ho seguim fent, els serveis tècnics municipals d'educació fan un repàs del padró, dels últims empadronaments de nens i nenes que estiguin en edat d'entrar a P3, i es fan comprovacions i es fan visites domiciliàries a diferents hores també, diferents dies a diferents hores, per comprovar realment que el nen o nena que es diu que es viu en aquella casa realment hi visqui, no? Perquè si no és així, s'està fent un frau, i a més això el que comporta és que si tu no vius en un domicili en el que has declarat que hi viu i fas la preinscripció, a posteriori, o perquè de vegades també hi ha denúncies d'altres famílies que saben que allò no és així, o perquè nosaltres també fem, a posteriori, fem revisions, llavors es perden tots els punts i la família que ha fet doncs, aquest frau passa sempre a l'última posició a l'hora de l'elecció. Per tant, compta amb això, eh? Sí, nosaltres ho diem sempre, eh? De fet, nosaltres fem aquesta detecció i aquesta feina perquè, clar, això és, no? És una injustícia davant de l'altra gent, i sempre recomanem que la gent no ho faci, perquè ho fan, els hi pot sortir bé, però si no els hi pot sortir bé, després es queden sense poder escollir escola. Treballeu també molt activament amb el tema dels alumnes que necessiten una educació especial, eh? Sí, nosaltres fem un treball molt intens entre els serveis municipals, tant de serveis socials com d'educació, el CDIAP, que tenen nanos amb dificultats, i l'EAP, que és l'equip de coordinació pedagògica dels serveis educatius, de manera que intentem detectar tot l'alumnat amb necessitats educatives, ja sigui per qüestions del propi nen o nena, algun tipus de discapacitat o qualsevol qüestió, per temes socioeconòmics, o l'altre tipus de necessitats educatives, que són persones no vingudes. En aquest cas, no vinguts que no coneixen l'idioma, a P3 no es considera necessitat educativa, perquè representa doncs, que ja podrà aprendre l'idioma, però sí les altres dues. Llavors el que el fem és intentar detectar tot l'alumnat que pot entrar a P3 amb aquestes característiques, i el que fem és dividir aquest número d'alumnes entre els 28 grups que tenim a la ciutat de P3, de manera que ens dona un número que l'any passat va ser de 3, aquest any estem mirant entre 3 i 4, que és la reserva de places que es fa perquè a cada grup de la ciutat han d'haver-hi entre, doncs, si són 3, 3, i si són 4, 4 alumnes amb necessitats educatives específiques, ja siguin centres públics o centres concertats. De manera que, inclús fins i tot després de la preinscripció, si hi ha un grup que té més alumnes d'aquestes característiques, encara que hagin tingut plaça, no poden matricular en aquella escola, i aquests alumnes es deriven a centres i a grups de P3 que no han arribat en el número de reserva d'aquests alumnes amb necessitats educatives. Es tracta de repartir al màxim aquest alumnat. Francesc Aroles, ho deixem aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat avui. Molt bé. Gràcies. El Museu Termàlia de Caldes de Montbui ha presentat aquest dimarts una nova exposició permanent dedicada al termalisme. La inauguració oficial serà el proper 15 de març, coincidint amb el Mercat de l'Olla, però aquests dies ja es pot visitar. Demà a l'Engar en parlarem amb Anna Montleón, directora del Museu Termàlia. De moment, la cap d'informatius de Ràdio Caldes, d'Anna Ricard, ens en dona més detalls. Ahir dimarts va tenir lloc la roda de premsa informativa sobre la nova exposició permanent que acollirà el Museu Termàlia. Continuarà sent sobre termalisme, tot i que actualitzada amb la reformulació que s'hi ha dut a terme entre els passats mesos de desembre i gener. La proposta planteja una nova disposició d'alguns àmbits i elements audiovisuals, a més de la incorporació de nous espais i recursos per oferir una visita complementària a aquelles persones que ja han fet el circuit termal i una proposta suggerent per a les que no l'hagin fet.
Amb aquest replantejament, l'exposició queda dividida en 6 àmbits diferents. En primer lloc, s'explica la riquesa de l'aigua termal, tot seguit s'exposa per què brolla i quines són les seves propietats medicinals. En el tercer àmbit es tracta l'evolució dels balnearis i el quart explica quins són els tractaments termals que es feien antigament. El penúltim espai ofereix un paisatge sonor de finals del segle XIX i principis del XX per a exposar l'època d'esplendor del termalisme a Caldes. I finalment, l'últim espai proposa una zona de desconnexió per gaudir del repòs prescrit al balneari i transportar-se a l'època a partir de diferents manifestacions artístiques. Per poder dur a terme aquesta reformulació, l'Ajuntament s'ha acollit a la subvenció de la Diputació de Barcelona, que s'ha adjudicat per un import de 195.826 euros a l'empresa Expogràfics S.A. La inauguració oficial d'aquesta nova exposició tindrà lloc el cap de setmana del 14 i 15 de març amb motiu de la celebració del Mercat de l'Olla. A hores d'ara, però, la mostra ja està oberta al públic per rebre les primeres visites i veure com funciona el recorregut amb gent i comprovar com s'ajusten els recursos museogràfics i audiovisuals. Marxem ara cap al pavelló del carrer Girona per conèixer una mica més les nenes del Premi Nidós Femení del Club Bàsquet Granollers. Tenen entre 9 i 10 anys i per la majoria d'elles aquesta és la primera experiència en el món del bàsquet. Un equip de BOTV ha pogut parlar amb algunes d'aquestes joves promeses. Elles són les protagonistes de la pista esportiva. Carla Ventura i sóc la segona entrenadora del Premi Ni de Granollers. Nosaltres optem per entrenaments bastant didàctics, no anem a saco al principi. Fem un escalfament, com tots els entrenaments, després fem una mica de domini de pilota, ja que hem començat fa poc, i després acabem amb un partit pel tema de la col·locació i tal. Ens estem introduint al bàsquet, encara no fem entrenos molt complets, però en això estem treballant. El bàsquet va ser el primer en què jo volia fer gimnàsia, perquè ja feia bàsquet, les meves amigues feien gimnàsia, sol que la meva mare em va dir que fes bàsquet. Pues he començat quan tenia 8 anys, perquè a mi al principi no m'agradava el bàsquet i no volia jugar, però després doncs, ve veure com jugava la meva germana i ve dir, i per què no provar-ho? Per això em vam apuntar el que més m'agrada són els partits, perquè són molt divertits i és guai. Nosaltres hem tingut bastanta sort perquè les nenes tenen caràcter, que ja és la base, tenen una actitud bona, però jo crec que el que més costa és a l'hora d'atacar, col·locar-se i tal, i bueno, però jo crec que és una cosa treballable, ja que les nenes tenen ganes d'aprendre i això és el que nosaltres estem molt contents. El primer partit d'aquesta temporada pues, el vam guanyar de molt i, pues, i després però vam anar baixant perquè no sé què ens va passar, que estàvem molt cansades. És que la meva família sempre hem vingut molt intensament al bàsquet. La meva germana juga aquest equip, el meu pare entrena, i no sé, és com tenim un vincle ja a la família d'anar al matí al premi, a la tarda al sènior, jo també jugo, i no sé, jo m'ho passo molt bé i crec que és una oportunitat per estar en família i a sobre compartir el que més ens agrada, que és el bàsquet. Les nenes tinguin una iniciació divertida, no anem a guanyar, anem a passar-nos-ho tots bé. Que s'ho passin elles bé, que disfrutin, que els agradi i el de la classificació, doncs sí que el primer partit ens va anar molt bé. A la primera fase anàvem una mica perquè acabàvem de començar l'equip i tal, però ara anem fent, però repeteixo que nosaltres el nostre objectiu és que s'ho passin bé i que no s'agobin ni res. Sí,
sí que és veritat que tenim persones amb caràcters més competitius, però en general no s'hi fixen molt amb el resultat perquè encara que perdem dona la sensació com que ho hem fet bé. Sí, sí, m'ho passo bé perquè estic amb les meves amigues, amb les meves companyes. No m'importa si perdo o guanyo. Bueno, nosaltres teníem diversos objectius. Nosaltres al principi volíem que l'equip durés, que no ho deixés ninguna, i que s'integressin. De moment això està bastant llograt. Nosaltres, a cara de final de temporada, ens agradaria que tècnicament milloressin, però que també seguissin amb la línia que segueixen, no? Vam començar d'estar a baix i ara doncs anem millorant a poc a poc. Seguim parlant d'esport femení perquè BOTV s'ha unit a la campanya Tu estàs perdent, impulsada pel Consell de l'Audiovisual de Catalunya, una iniciativa per promoure la presència de l'esport femení als mitjans de comunicació. A la comarca són cada vegada més els clubs que promouen els equips femenins. Un exemple és el sènior femení de l'handbol La Garriga. La Sònia Torres ha visitat un dels seus entrenaments. Així és, nosaltres ens trobem al pavelló de Can Noguera a la Garriga amb les jugadores del sènior femení d'handbol. Podem veure ara mateix com estan entrenant algunes d'elles. La Joana, per exemple, bona tarda. Vosaltres us heu sentit alguna vegada discriminades en aquest esport? Home, només arribar sent la primera equip femení després de molts anys va ser una miqueta difícil perquè els horaris eren molt pitjor que els dels nois, on anàvem supertard, a hores gairebé impossibles. I a part les pistes com la del SEC, una escola que hi ha aquí que és d'hoquei, que rellisca moltíssim i que això ens patia certes lesions a vegades. I a part d'això també es veia molt els caps de setmana els resultats. No se'ns valoren els resultats i la grada es buida quan estem nosaltres, el qual és certament trist. Vosaltres esteu a favor d'aquesta campanya, tu estàs perdent. Home, jo crec que està bé la iniciativa, però que no només és fer el paripé de la foto, que també és fer consciència i fer certes coses, perquè quants clubs els entrenadors per entrenar noies cobren menys que per entrenar nois? Un muntó. I no hi ha canvis, hi haurien d'haver-hi canvis més significatius, no només a l'hora de veure, sinó a l'hora de fer efectiu certes polítiques. Moltes gràcies, Joana. Aquest club, de fet, va estar 8 anys sense un equip femení. Per exemple, la Judit va haver de jugar en nois i no amb noies, no? No és així, Judit? Exacte. Jo quan vaig començar a jugar aquí a l'handbol La Garriga era l'única nena del club, eh? Vaig haver de jugar des de que tenia 7 o 8 anys amb nens, fins que al final vaig marxar al Granollers, on vaig fer la resta de carrera esportiva, i vaig conèixer les companyes que són amb les que hem construït aquest equip. Heu notat canvis amb el temps en aquest sentit? Sí. Quan vam arribar aquí a jugar, vam crear aquest equip femení. El primer que ens vam trobar és que entrenàvem amb pitjors instal·lacions que els masculins, els nostres resultats esportius eren menys valorats i sobretot entrenàvem en pitjors condicions, en pitjors horaris. Ara ja, després d'expressar aquest malestar que sentíem per això, doncs hem aconseguit ja que almenys això d'entrenar en els mateixos horaris i els mateixos instal·lacions esportives es compleixi, i en això sí que estem totalment equiparats. Moltes gràcies, Judit. De fet, les jugadores i l'entrenador d'aquest equip van ser els que van impulsar una altra vegada que es tornés a fer, després de 8 anys, un equip femení. Bona tarda, Maria. No és així? Vosaltres veu ser les que veu impulsar aquest equip una altra vegada. Correcte. Veníem des de Granollers i vam doncs crear la iniciativa, no?, des de les meves companyes i jo, doncs per intentar fonamentar un altre cop aquí l'equip femení a la Garriga, no? I de moment tenim uns resultats super notables i ens estem intentant fer notar, que és la intenció màxima del nostre equip.
Moltes gràcies. Com dèiem, l'entrenador també va ser el que va impulsar aquest equip femení, no? Tu vas entrenar a nois, ara entrenes a noies. T'ha canviat la manera de pensar o de veure l'esport femení? Sí, malauradament estem en una societat molt patriarcal i entrar a noies m'ha canviat bastant la visió. Ara intento parlar, oi, em surt sense voler una mica inclusiu, referim-me a elles com parlant de mi també, i veient que l'esport femení costa que es vegi a la part que el masculí. I encara queda molt per fer per això, no? Suposo, perquè sou dos equips femenins només en el club. Les companyes ens deien que ha costat molt aconseguir canvis. Queda molt per fer perquè al final, com tu has dit, vam fer un equip de zero. Vol dir que de la Garriga són pràcticament dues o tres noies. I al final, perquè això continuï i creixi, fa falta gent del poble i gent dels voltants perquè pugui continuar en un futur. I tu què en penses d'aquesta campanya? Em trobo que cada acció compta, però sí que, com han dit les jugadores, al final, com que està de moda parlar del femení, es creen campanyes per la tele i per Instagram. Fem un cop d'ull ara a les xarxes socials. Avui comencem amb aquesta piulada de Ràdio Silenci de la Garriga. Aquest dimecres a l'estudi han rebut aquest grup de persones d'orígens ben diversos, com el Marroc, Hondures, Romania o Venezuela, entre d'altres. D'aquesta forma han pogut conèixer de forma pràctica com funciona aquesta ràdio. Seguim amb aquesta altra piulada, en aquest cas de Jovent Ignorat de Granollers, que presenta aquesta proposta per la nit d'aquest dissabte. Una nit de festa de carnaval a la sala Nau Veu de Rocaumbert, que un any més comptarà amb concurs de disfresses i diversos premis. I acabem parlant encara de carnaval, perquè aquests dies les escoles celebren de forma molt diferent aquesta festa. Un exemple n'és l'Escola Mugent de la Roca. Com cada dia els seus alumnes vesteixen d'una forma diferent, avui ha tocat venir amb la roba posada de l'inrevés. Ho deixem aquí. Demà al plató, com ja us hem avançat, ens acompanyarà Anna Montleón, directora del Museu Termàlia de Caldes de Montbui, per parlar de la nova exposició permanent del museu dedicada al termalisme. I a la maleta cultural, la Sònia Torres conversarà amb Arnal Morató, nou president dels Xics de Granollers. Serà demà. Bona nit. Bona nit.